és un dia de festa, de celebració i de retrobaments. És un dia per compartir. I volem compartir aquest edifici nou una mica amb tots vosaltres, amb el barri i amb tots vosaltres. Per això us agraïm que hagueu vingut a celebrar-ho amb nosaltres. Volem agrair la presència a tothom i també doncs, a l'alcalde d'Olot, senyor Josep Maria Coromines, el director dels Serveis Territorials d'Ensenyament a Girona, el senyor Albert Bayot, el president de la Nostra AMP, el senyor Jordi Bartrolí, el president de l'Associació de Veïns del Barri de Sant Roc, senyor Toni Moreno, a la nostra regidora, senyora Núria Fiter. Perquè a Olot passa una cosa molt singular que sempre que dic la dic, que és que la comunitat educativa és la comunitat educativa de la ciutat. I això és un mèrit de tots, de tot Olot, de la gent que heu gestionat els serveis educatius i els establiments educatius i també de la gent que us heu anat fent càrrec dels diversos ajuntaments, perquè realment a Olot es respira que l'educació és molt important. Suposo que deu ser per això, també, en part, que avui podem celebrar una cosa que a mi, aquests 3 anys que porto, m'és una novetat gairebé, que és poder venir a inaugurar un edifici. És una cosa que he fet poc i que faré molt poc. Però, mira, de vegades doncs, tenim la sort que, com heu dit per aquí, doncs, tot plegat s'ha anat posant a l'hora i hem acabat doncs, podent estrenar un edifici. Ja ha arribat el nostre torn, i és que nosaltres, els nens i nenes, som el més important de tot. Ja ho pots ben dir, però no parlem pas gaire estona i anem per feina que es fa tard. No direm que ens agrada molt i molt l'escola nova? I tant, ens agrada molt i molt l'escola nova. No direm que per fi tenim un gimnàs per fer educació física encara que plogui o nevi? I tant, per fi tenim un gimnàs per fer educació física encara que plogui o nevi. No direm que tenim una biblioteca acollidora i que ens fan venir ganes de llegir? I tant, tenim una biblioteca acollidora que ens fa ganes de llegir. No direm que les classes són espaioses i amples i que tenim una super English classroom? I tant, les classes són espacioses i clares i tenim un super English classroom. No direm que tenim un hort per a poder veure com creixen les plantes? I tant, tenim un hort per poder veure com creixen les plantes. No diguem visca l'escola de Sant Roc. Començarem pel 10 i fins quin? Fins al 0, va. Preparats? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, de fet era una escola vella que es va enderrocar completament i en el lloc on hi havia la vella es va construir el nou edifici. Però l'escola funciona des de l'any 1964, per tant, és el que hem volgut dir una mica tots. És un edifici nou, però no una escola nova. L'escola fa molt temps que camina. Ali, com he treballat al llarg de l'any per arribar a aquest dia, per la celebració? Nosaltres hem treballat normalment tot l'any, el que passa que sí que hi ha un equip de mestres que des del gener ha anat preparant una mica, un acte una mica... El que ens feia més il·lusió eren unes portes obertes i llavors les hem vestit una mica. Però, vaja, tampoc no hem volgut fer una cosa molt fora de lloc ni tampoc atabalar massa amb els nens. Hem preparat una cosa senzilla però que ens agrada. I que estigui plena d'il·lusió. Sí, això sí. El problema és que havíem viscut uns anys doncs, amb un guany econòmic molt important. Això ha passat a tota Europa. Llavors, quan passa això, les coses es poden fer en previsió o no. En el nostre país no ho vam fer en previsió i ara tenim una situació complicada.
I en aquesta situació complicada, què intentem fer? Intentem garantir una cosa, que és que hi hagi allò que és essencial per l'ensenyament, els mestres i les mestres, val? I el material que es necessita. Aleshores, dintre d'això, doncs hi havia alguns edificis que estaven en projecte i mica en mica, doncs a mesura hem pogut tenir petit pressupost, anem donant sortida a aquests projectes i Sant Roc era un d'aquests, estàvem ja molt endavant, molt prioritzat i s'han pogut, diguéssim, anar ajuntant els diners necessaris per poder-lo acabar i clar, evidentment, doncs és magnífic, és una molt bona notícia, però jo vull remarcar com que és una bona notícia és que l'equip de mestres d'aquí doncs havia lluitat amb escola nova, amb sense escola nova i que fan i faran bona feina. Bueno, i a més d'avui, també ahir es va inaugurar la biblioteca de l'escola de Ridaura, que també és una escola nova. Sí, perquè tal com dic, malgrat que els temps econòmics són dolents, doncs es va fent tot el que es pot allà on es pot i per tant és veritat que hi ha petites actuacions en un lloc o en un altre per anar endavant, és a dir, tot el tema de creixement en recursos econòmics, en recursos educatius no està aturat, el que passa és que ateses les circumstàncies actuals s'ha alentit, però es van desenvolupant coses, es fan activitats, actes i es van inaugurant també o ampliacions o edificis.